Amor i amor, quan plou i quan fa sol. Amor, quan és de dia o és de nit. I a la taula i al llit, el primer crit i l'oli socarrança en el casal. L'amor, que és una pena i un consol, un desembre plujós i abril florit, atrevit, enardit i decidit, que tot ho té i ho dona i tot ho vol. Plau i plau amb finíssimes agulles, plau i plau en la brossa, en el terrat, plau i plau en la roba i en les fulles. D'amor, de cap a peus, visc amarat, d'amor i de furor, quan et despulles vora el llit on t'espera despullat.